És hora de posar els joves al centre de les polítiques europees i amb molt esforç i insistència ho estem aconseguint. Si tens entre 18 i 30 anys, aquest vídeo va per tu. A l'Eurocambra sabem que per la gent jove les pràctiques laborals són superimportants perquè representen el primer pas dins el món laboral. És per això que ja fa més de 2 anys vam demanar a la Comissió que fes una proposta de llei per garantir una remuneració justa i un accés a la protecció social per a totes vosaltres quan esteu realitzant pràctiques. Doncs bé, la primera bona notícia és que la Comissió s'ha compromès a fer una proposta aquest mateix any. Pec. I encara us porto una segona bona notícia. Molt aviat totes les polítiques de la Unió Europea hauran de passar un youth check, és a dir, que totes les lleis que aprovem a partir d'ara hauran de passar per un control sistemàtic per tal de valorar l'impacte que tindran amb vosaltres, els joves. Aquesta legislatura hem fet grans passos per la gent jove europea. Per això és important que a les properes eleccions europees del 9 de juny us mobilitzeu pels vostres drets, pel vostre present i sobretot pel vostre futur.